El meu llibre especial és En mil pedazos, de James Free. Me'l vaig llegir quan tenia 15 anys, fa 10 anys, per en tinc 26. Me'l vaig llegir en un centre de desintoxicació i ara estic a la presó. Tornant a llegir, i és molt bo perquè bueno, és d'un home toxicòman que a poc va sortint de les drogues també, i és un llibre pues, molt especial. Ja està.